Bona tarda i benvinguts a una nova edició dels Guardons de l'Esport Colomenc. Com a ciutat, el que estigueu aquí i poder fer-vos aquest homenatge o aquest reconeixement públic que simplement en gairebé tots els casos l'únic que estem reconeixent és el vostre esforç. Que ens permeti altre any compartir aquesta vetllada de reconeixements, de mèrits de l'esport colomenc amb tots vostès. Perquè l'esport transmet tota una sèrie de valors que hem de preservar. La competència, la igualtat d'oportunitats, el fet que les noies, les dones, s'incorporin també a aquesta lluita per la igualtat de gènere en la vessant de l'esport. La mostra és el creixement que està tenint a la nostra ciutat la presència de l'esport femení, la integració, com deia abans el Diego, de la gent gran també en aquests programes d'envelliment actiu a través de l'esport. Pel grup Gim d'Or del complex esportiu de Can Sam per la seva fidelitat en la pràctica esportiva. Preguem els seus representants. Quina gran foto de família per començar aquesta gala de... Guardó. A Fernando Jiménez, del Futbol Sala Santa Coloma, la seva memòria per la promoció del futbol sala a la ciutat. Recullen el guardó les seves filles. El trobarem a faltar, com també trobarem a faltar el món del futbol sala, un senyor que anava sempre amb samarreta sense màniga, que no tenia mai fred, que no tenia tampoc un no com a resposta, que sempre estava disposat a ajudar. A la seva memòria, a la memòria d'Eulogio García, aquest premi per la seva dedicació a la promoció del futbol sala. Recull el guardó la seva vídua Luisa. Intenta impartir justícia a un camp de futbol, a una pista de bàsquet o també a una pista de futbol sala. És potser un dels millors àrbitres que ha tingut aquest país al màxim nivell i s'ha hagut de retirar per la seva edat, no perquè volgués. Ens referim a Marcelino Blázquez per la seva dedicació a l'arbitratge i a la promoció del futbol sala. Així m'agrada. Ben amunt. Ben amunt al guardó. Molt bé. Ben amunt. Una entitat històrica.
Aquí les tenim totes. Un fort aplaudiment pel Club Patí Gramenet. Continuem amb la petanca, no m'equivoqui ara. Un fort aplaudiment per la Unió Colomenca d'Atletisme. La foto amb la Noelia. Continuem amb les arts marcials. I sense cap mena de dubte, futbol sala, la Unió Les Palmes. Doncs bé, tenim 3 guardons per la Unió. Tots els premis els recull el representant de la Unió, sisplau. Insistim. Gràcies. I acabarem amb el... Tant de bo superem aquests 96 guardons d'aquesta edició. Serà fins a la 15ª. Moltes gràcies a tothom per l'assistència. I vagi aquest aplaudiment pels esportistes i les esportistes de Santa Coloma de Gramenet. Molt bona nit.